La penya barcelonista de Blanes ha iniciat aquest passat cap de setmana els actes commemoratius del seu 50è aniversari amb una jornada festiva que va reunir 165 persones en el primer gran acte del calendari commemoratiu d'aquest 2026. L'entitat, que va ser fundada l'any 1976, va preparar diverses activitats al llarg de l'any per celebrar aquest mig segle d'història i vinculació amb el barcelonisme. El preludi de la commemoració va arribar divendres amb la col·locació d'una gran bandera del Futbol Club Barcelona en una façana situada a tocar de la plaça Catalunya i del monument a Lluís Companys. La bandera, visible des de diversos punts del municipi per les seves dimensions i ubicació estratègica, es va poder instal·lar gràcies al permís concedit pels propietaris de l'edifici. La primera activitat oficial es va celebrar el diumenge amb un dinar de germanor, que va comptar amb aquesta participació de 165 persones. Tots els assistents van rebre una samarreta commemorativa creada especialment per l'efemèride, disponible en color blau i vermell. Davant la gran resposta de participació, l'organització va avançar el repartiment de les peces a la tarda de dissabte, coincidint amb la final del Barça femení. Abans de dinar, molts dels participants van prendre part en una marxa popular pels carrers de Blanes. El punt de trobada va ser la cruïlla del carrer Ample i el Passeig de Mar, des d'on els assistents, vestits majoritàriament amb la samarreta commemorativa i altres elements blaugrana, van iniciar el recorregut fins l'hotel Blau Cel, escenari del dinar. Abans de començar la caminada, l'alcalde de Blanes, Jordi Hernández, i la regidora d'Esports, Mònica Rabassa, van voler felicitar personalment l'entitat pel seu aniversari. El president de la penya barcelonista de Blanes, Lluís Freixa, els va lliurar una samarreta commemorativa en agraïment pel suport institucional rebut. Els actes del 50è aniversari continuaran el proper 12 de juny amb la inauguració d'una exposició fotogràfica a la Sala García Tornel. Més endavant, el 18 de setembre, està previst celebrar un sopar de gala amb la possible assistència del president del Futbol Club Barcelona, Joan Laporta, així com el president de l'agrupació de veterans del Barça, Joan Manel Asensi. La commemoració culminarà el 26 de desembre amb un tradicional vermut de Sant Esteve, una cita històrica pels socis i simpatitzants de la penya blanenca.